nadie. Joan Puigcercós concitava aquest matí un interès especial dels seus companys de govern. També el vicepresident Carod ha estat avui en el centre de la notícia. Tots dos han participat plegats per última vegada en una reunió de govern, després de la qual el president José Montilla ha explicat que el canvi no alterarà el més mínim ni el full de ruta ni la continuïtat del govern. El president ha confirmat que demà prendrà possessió el nou conseller Jordi Ausàs enmig d'elogis a Puigcercós. Ho respecto i ho lamento, perquè aquesta és una substitució que faig una mica a contracor i perquè la contribució política del conseller Puigcercós ha estat molt notable i positiva. El president també ha volgut remarcar que els escenaris que surtin de les eleccions de diumenge no afectaran la política catalana ni les aliances al Parlament. Reitero la voluntat del govern de Catalunya i del seu president de no supeditar l'orientació de la política catalana i de l'acció del govern al ritme de la política espanyola. Aquest govern està més decidit i serà decisiu. Està més fort i serà més fort en la defensa dels interessos de Catalunya. Està més unit i buscarà la unitat també en els grans temes de país. El president no ha entrat a valorar la pugna pel lideratge esquerra que Carod i Puigcercós han començat avui de forma clara, però sí que s'ha mostrat convençut que no afectarà l'estabilitat del govern i com a prova ha posat les declaracions que han fet tots dos les últimes hores expressant la seva lleialtat al projecte del govern d'entesa. Jaume Freixas, TV3, Palau de la Generalitat.